tots i a totes! Bueno, aquest vídeo es tracta sobre la por de parlar en públic. Segur que hi ha moltes altres coses que fan més por que parlar en públic. Com per exemple que hagis sortit a donar una passejada amb els teus amics o amigues i que et trobis en el mòbil 3 trucades perdudes al teu pare o mare. Mare meva, la que t'espera a casa. Per això mateix, jo crec que el parlar en públic no té per què fer-vos tanta por. Però, com que pot passar, en aquest vídeo us porto 3 tips per ajudar-vos a perdre aquesta gran por de parlar en públic. Tip número 1. Aquest primer tip, el guió, no es tracta de fer un guió com en una pel·lícula. Ai, Maria Antonieta, si tu sapiguessis el que sento per tu. No. A més, hauries de ser un molt bon actor o actriu perquè et sortís natural. Aquest tip es tracta que t'apuntis als diferents temes dels quals pots parlar. Així et serà més fàcil saber quin tema has de parlar en cada moment. I així, quan hagis acabat de parlar d'un tema, sabràs quin és el següent. Tip número 2. Aquest tip no es tracta que et converteixis en un peluix. Wow! No! En aquest tip, primer de tot, has d'agafar alguns peluixos. Si tens germans o germanes, els hi pots robar. Vale, i quan ja tinguem els peluixos, els posem en fila, per exemple. I després practiques el que explicaràs davant de tota la gent, però amb els peluixos. I per últim, el tercer tip. Exacte, les respiracions. Això es tracta de que abans de sortir a parlar en públic, uns 5 minuts abans, facis unes 3-4 respiracions profundes per ajudar-te a relaxar-te i com que els nervis són molt traicioners, així en tindràs menys i a l'hora de sortir et serà més fàcil parlar. Fins aquí aquest vídeo. Espero que poseu en pràctica aquests 3 tips i que us funcionin. Fins la pròxima. Adeu!